En primer lloc, presentar-me jo mateixa, que soc Montserrat Casalprim, soc la responsable dels programes d'extensió universitària de la Universitat d'Andorra. Agrair a tothom la seva confiança per inscriure's en aquest curs, desitjar que sigui d'utilitat i que ens faciliti una mica a tots la vida en aquests moments de confinament. També desitjar que tothom es trobi bé, ells i les seves famílies, que estem vivint una situació sense precedents, que esperem que es resolgui el més aviat possible. Des de la universitat l'únic que pretenem és fer més fàcil aquest període per tota la població d'Andorra i en aquest sentit hem organitzat un conjunt de webinars molt enfocats en el món educatiu. El primer dels quals és aquest, que comencem avui. Agrair al Carles Porter la seva predisposició. De seguida que li vam proposar de fer aquesta formació, va respondre positivament, com sempre ha fet amb nosaltres. És professor col·laborador de la Universitat d'Andorra des de fa temps, en el Bachelor de Ciències de l'Educació. El Carles és màster en Educació i Tecnologies de la Informació i la Comunicació, és especialista en aquesta matèria i és professor col·laborador, com ja he dit, de la Universitat d'Andorra i també de la Universitat Oberta de Catalunya. Moltes gràcies, Carles, per la teva participació en aquest primer webinar. Dir-vos a tots que al finalitzar el webinar rebreu un certificat d'assistència i també la presentació en escrit, que esperem que puguem gravar aquesta presentació i que puguem oferir-la també després en format vídeo a tothom. I res més, agrair-vos a tots la vostra participació i, Carles, quan vulguis, pots començar. Gràcies. Molt bé, Montserrat, moltes gràcies. Bon dia, benvinguts a tots a aquest seminari en línia. Vaig veient que alguns indiqueu que no esteu escoltant l'àudio, tal com indicava l'Aleix, aquí mateix, a sobre de la pantalla on surt la meva imatge, veieu que hi ha el nom i al costat hi ha com a 3 botons. Un d'ells són 2 fletxes que marquen un cercle. Si doneu aquí, cliqueu aquí sobre, s'actualitza i, per tant, si teniu algun problema en l'àudio, és molt possible que així el resolgueu. D'acord, doncs, molt bé, com deia, benvinguts a tots amb aquest seminari en línia que forma part d'aquesta oferta que ha preparat la Universitat d'Andorra de diferents seminaris adaptats i pensats per la situació en la que ens trobem de confinament. Molt bé, el meu nom, com hem dit, és Carles Porter i el seminari d'avui el tractarà sobre el vídeo educatiu. Imagino que molts ja coneixeu la plataforma en la que ens trobeu, altres ja fa una estona que volteu per aquí, heu pogut anar veient una mica com és, però pels que heu arribat a última hora, fer una pinzellada de la plataforma amb la que ens trobem, que té com a 3 parts, com podeu veure, diferenciades. A la banda esquerra, l'apartat on són els usuaris, tot el llistat d'usuaris, al voltant gairebé 50 som ara. La part central, la part de pissarra, on veieu aquest contingut que jo us estic mostrant, i a la part dreta el xat, que és on ens estem comunicant. La part de la pissarra, aquesta part central, serà on jo us mostraré el contingut de la meva explicació, és a dir, la presentació que utilitzaré, i per tant serà on ens centrarem la nostra atenció, tot i que puntualment també us presentaré informació compartint-vos el meu escriptori, alguna finestra del meu navegador, i per tant també allà anirem veient informació, però l'espai central serà la pissarra. I l'altre punt important serà el xat, que el tenim a la banda dreta. I amb aquest xat serà també una altra peça clau d'aquest seminari perquè tots els que heu accedit no teniu accés ni amb àudio, és a dir, no podeu parlar amb aquest seminari, ni teniu accés amb vídeo i, per tant, l'espai de comunicació, per si teniu algun dubte, com esteu fent ara, o algun comentari, ho farem a través del xat. Llavors, jo aniré fent l'explicació i abans de cada apartat, abans de canviar de tema, el que farem és una mica, si hi ha algun dubte, algú té alguna consulta, a través del xat la pot compartir i jo tractaré de respondre-la. Vaig veient que continuen missatges sobre el tema de refrescar
la connexió per tal que pugueu no tenir problemes sobre l'àudio. Espero que ho pugueu anar resolent. D'acord? Molt bé. Llavors, com dèiem, els espais aquests de la plataforma són els que hem comentat i el xat que serà l'espai on podrem anar interactuant. Llavors, entrem una mica en el contingut del que serà el seminari sobre el vídeo educatiu. Jo el que he pensat per tractar sobre el tema del vídeo educatiu amb aquest seminari, que tenim una temporalització molt concreta, acabem a les 12:30, per tant, el meu plantejament és fer primer una contextualització del vídeo educatiu, situar-nos una mica tots plegats, donat que venim de diferents formacions i experiències, posarem una contextualització per posar-nos tots en comú. També situar una mica tipologies de vídeos educatius, com podem veure aquí a l'índex. I una vegada veiem tipologies educatius, tipus de vídeos educatius, el que farem és veure concretament i on destinarem més temps i més esforç, segurament seran veure diferents eines que tenim per poder crear, editar i preparar aquests vídeos educatius. Anem avançant una mica introduint-nos ja en el que seria el context del vídeo educatiu. Us plantejo una definició de vídeo educatiu que he trobat, entre diferents que n'he trobat, he escollit aquesta, concretament està extreta de Viquipèdia, però és una definició que trobo que apunta els elements claus de lo que podem entendre per un vídeo educatiu. Un vídeo educatiu, aquí ens fa referència que és un material didàctic audiovisual, evidentment, i que té un gran poder per atreure l'atenció als usuaris al presentar continguts dinàmics i significatius. Diríem que aquí toquem les peces claus, és a dir, aquest format audiovisual, que és el vídeo, té una gran potència el fet de combinar tant imatge com a àudio i, per tant, és un element que facilita la captació de l'atenció de l'audiència, de qui visiona aquest format, aquest contingut. Són continguts, com diu la definició, dinàmics, que, per tant, fan més atractiu encara aquest contingut. També tenint en compte, dins del context d'aquest vídeo educatiu, que normalment els col·lectius als que ens adrecem, el jovent que està en procés de formació, els estudiants concretament, són una generació indubtablement acostumada a adaptar a un àmbit digital completament i que amb el seu dia a dia les eines de comunicació per mitjans digitals que utilitzen es fonamenten amb la imatge i l'àudio, és a dir, amb un suport audiovisual. Per tant, l'ús del vídeo educatiu entenem o podem preveure que és un format molt encertat per poder connectar de forma fàcil i de forma eficient amb aquests estudiants d'aquestes generacions que estan molt habituades a un context digital. La segona part de definició fa referència a que l'objectiu, la finalitat, evidentment, és educativa i pretén provocar sensacions, conscienciar i ensenyar. Important fer referència al concepte aquest de l'objectiu i la finalitat. És evident que ha de tenir un objectiu i una finalitat educativa, un vídeo educatiu, això és evident, però m'agradaria insistir en el fet aquest de la finalitat, l'objectiu. És a dir, quan ens plantegem generar un vídeo educatiu, hem de tenir molt clar l'objectiu i la finalitat d'aquest vídeo. És a dir, qualsevol vídeo no ens complirà la finalitat educativa o no serà eficient o significatiu dins del context educatiu que el volem utilitzar. Per tant, hem de tenir molt clar a l'hora de preparar aquest vídeo la finalitat, és a dir, què és el que volem obtenir amb aquest vídeo, què ens ha d'ajudar o proporcionar. Fer aquesta reflexió, tenir això clar al principi, també ens ajudarà a identificar quina eina de les que tenim a disposició a internet, a la xarxa, s'adaptarà, quina serà la més encertada per poder preparar aquest vídeo. Per tant, tenir clar aquest primer punt, aquest punt de l'objectiu o la finalitat del que volem amb aquest vídeo, ens ajudarà també amb això, a escollir l'eina que ens anirà millor per preparar-ho, que això és el que veurem més endavant. Bé, aquí veiem una mica la definició del vídeo educatiu. Jo, a més, he recollit unes
uns quants punts, 4 consideracions més sobre el vídeo educatiu, que us ho comparteixo perquè puguem acabar-nos de situar una mica... Suposo que ara ja em torneu a escoltar i veure. Demaneu-vos disculpes perquè si tenim petits problemes o petits talls amb la connexió, ja sabem tots una mica els efectes que té el tema de les connexions avui en dia i sobretot avui que som ara mateix a la plataforma 50 persones, per tant, és possible que puguem tenir alguna petita incidència, us demano disculpes, però bé, la qüestió és que puguem anar-ho resolent i anar avançant. Reprenem. Com us deia, els vídeos educatius ja són un suport que en formats presencials, dins de l'aula, ja moltes vegades, segur, molts de vosaltres ja els utilitzeu, i aporten aquest format diferent, aquest suport diferent, que moltes vegades els utilitzem per això, per canviar, trencar la dinàmica de l'aula, canviar el format, recaptar l'atenció dels estudiants, i és un recurs força interessant. I també aquí us apunto que pot ser un recurs interessant per utilitzar-ho abans o després de les sessions presencials. Dins del que seria la metodologia, el context de les classes invertides, és un recurs també molt interessant que ens permet treballar, introduir conceptes que després es treballaran a l'aula o fer una síntesi, un resum, una conclusió de lo que ja hem treballat. També el vídeo educatiu és un recurs d'observació i d'anàlisi. Evidentment, no podem obviar la potencialitat que té el component de la imatge dels vídeos. Per tant, treballar elements d'observació i d'anàlisi mitjançant vídeo educatiu també és un recurs molt interessant. Evidentment, un vídeo educatiu es fonamenta en l'exposició d'elements audiovisuals. Per tant, tots aquells coneixements o aprenentatges que puguem transmetre mitjançant formats audiovisuals és ideal treballar amb aquest suport i tenir aquest format de vídeo. I també és un altre format que ens permet treballar l'expressió. És a dir, el llenguatge audiovisual també és un recurs, és inclús una activitat que podem plantejar als estudiants per poder treballar aquesta competència d'expressió. Per tant, també ens obre una altra possibilitat molt interessant en quant al vídeo educatiu. També és un recurs, evidentment, com comentava en l'anterior punt, de la potencialitat de la imatge, és un recurs molt interessant per poder mostrar recreacions o mostrar situacions concretes, és a dir, treballar el que serien exemples visuals. De fet, hi ha matèries, hi ha continguts que són molt més, que s'avenen molt millor a treballar amb aquest format de vídeo educatiu i donen moltes més possibilitats. Però, en general, podem adaptar el vídeo educatiu a tot tipus de continguts. Uns s'hi avindran millor, uns ens serà més fàcil, però en d'altres ho podrem adaptar d'alguna forma o d'altra. És a dir, transformar potser coneixement que tenim més en format escrit, en format text, que podrem adaptar d'una forma també visual a un contingut de vídeo educatiu. Algunes consideracions més. Bé, és un element també interessant amb situacions d'autoaprenentatge o d'aprenentatge en línia, virtual, perquè és un format que es pot autoconsumir molt bé si està ben preparat, ben dissenyat i ben editat, pot facilitar molt bé l'autoaprenentatge, que un sol a casa pugui, mitjançant els vídeos o combinar diferents formats, però amb el vídeo saber molt bé que es pugui fer aquest procés d'aprenentatge una persona per si mateix, i també com a complement o com a base amb aprenentatges virtuals. És un format molt dinàmic que, per tant, facilita tots aquests processos d'aprenentatge. També un element important és la possibilitat de la repetició i l'autoconsum. El fet aquest de la repetició, és a dir, que la persona que visiona el vídeo pugui repetir el visionat les vegades que vulgui o que necessiti, aturar o necessiti, tornar a revisar una part del vídeo. Això és un element molt interessant dins un procés d'ensenyament i aprenentatge perquè es permet atendre les diferents velocitats d'aprenentatge dels estudiants. Per tant, és un element força interessant. Aquesta possibilitat de que cadascú pugui autogestionar-se el consum d'aquest suport en vídeo. Per tant, és un element a tenir força en compte dins del plantejament metodològic
del procés d'ensenyament i aprenentatge que fem. I també comentar com a últim punt el fet que es requereixin unes mínimes condicions tècniques. Aquí no vull dir amb això, evidentment no som professionals del disseny i l'edició de vídeos digitals, evidentment, ningú ho som, però sí que hem d'atendre un mínim de condicions tècniques perquè el resultat, el vídeo educatiu que nosaltres utilitzarem, tingui uns mínims. En aquest sentit, que hi hagi unes condicions mínimes de gravació, és a dir, que si estic gravant amb un dispositiu mòbil no estigui completament en moviment tota l'estona, que la imatge tingui una mínima claredat, que no estigui gravant en un espai completament sorollós i que l'àudio no sigui bo. És a dir, unes condicions mínimes que facilitin que es pugui consultar aquest vídeo. Això és un element també que hem de tenir en compte. Ara l'enllaç aquest que jo us poso aquí no hi podeu accedir, però com us compartiré l'enllaç a la meva presentació, després aquí podreu accedir a una altra presentació que parla de qüestions molt bàsiques i molt senzilles sobre les condicions que s'han de tenir en compte a l'hora de fer una gravació de vídeo domèstic, podríem dir. Com amb tot, suposo que estareu d'acord amb mi, que tots aquests temes tècnics moltes vegades són els que més ens frenen a l'hora d'utilitzar aquests dos formats, o ens limiten, perquè ens angoixen una mica. Ostres, no sabré com fer-ho, no em quedarà bé. Com a tot, o amb la majoria de coses, jo el que recomano sempre és, bé, paciència, tranquil·litat i, això sí, destinar-hi una mica de temps, és a dir, fer petites pràctiques, fer petites gravacions, provar-ho, familiaritzar-se amb les eines que hem d'utilitzar per fer aquestes gravacions o aquestes edicions i veureu que avui en dia hi ha recursos, hi ha eines que sense haver de ser un expert en edició de vídeo podem fer coses que poden estar força bé. Molt bé, sobretot aquesta contextualització i aquestes consideracions sobre el vídeo educatiu, si algú té algun dubte, alguna qüestió, algun comentari que vulgui posar al xat, abans de passar al segon apartat, si voleu, ho podem anar comentant. L'ideal en aquest punt seria poder obrir la veu i escoltar totes les vostres opinions, perquè segur que seria un debat molt enriquidor sobre el vídeo educatiu, però tècnicament amb més de 50 persones a la plataforma seria inviable i per això ho tenim limitat i a través del xat sí que podem interactuar. Sí, l'enllaç, com comenta la Montserrat, l'enllaç no funciona, està pensat així, és a dir, l'enllaç hi podreu accedir quan tingueu l'enllaç amb aquesta presentació i llavors podreu veure aquestes recomanacions sobre les gravacions de vídeo. És per ara no obrir una altra nova presentació amb la que ens dispersaríem molt. No patiu que podreu accedir i veure aquestes recomanacions bàsiques. Llavors, el següent punt que jo plantejo és fer una classificació de vídeos educatius. És, com dic, un tipus de classificació, perquè si ens posem accedim a la xarxa o busquem classificacions de vídeo, veureu que es poden categoritzar de moltes formes diferents. Aquí la intenció no és fer una classificació exhaustiva de tipus de vídeos educatius. Jo, bàsicament, el que he fet és posar com a tres tipus de vídeos que aniran relacionats amb les eines que després veurem per fer-los. Per tant, els he classificat més per tipus d'utilitats que ens oferiran aquests vídeos. En concret, us he plantejat primer una categoria com a de videopresentació, és a dir, vull preparar un vídeo amb el que surti un contingut, per exemple, una presentació de PowerPoint, un suport de l'explicació i es combini amb l'explicació del professor i la imatge de la webcam, com per exemple podeu veure amb la primera imatge que tenim aquí a la presentació. Aquesta videopresentació, que s'assimilaria una mica a el que seria una explicació magistral, com faríem en una classe, que ens basem en un PowerPoint darrere i el professor fa l'explicació amb el suport visual de la presentació. Això seria aquesta primera categoria de vídeo amb el que veurem com ho podem preparar, com ho podem fer. Aquí diferencio si ho estem fent de forma síncrona o asíncrona. Ara mateix ho estem fent de forma síncrona, és a dir, estem tots junts aquí, veiem la presentació i esteu escoltant la meva explicació,
i com és síncrona hi ha l'opció de la interactuació perquè mitjançant el xat podríem interactuar, podríem compartir comentaris o dubtes. En cas de fer-se asíncrona, és a dir, editem aquest vídeo, aquesta gravació, i la compartim en un espai i s'autoconsumís quan l'estudiant vol visionar-la. L'eina que utilitzarem serà la mateixa per als dos tipus, però seria per preparar aquest tipus de videopresentacions. Una altra categoria o tipus de vídeo que veurem com a poder-lo preparar seria un vídeo interactiu. Amb això em refereixo a un vídeo que permeti que nosaltres puguem focalitzar amb els punts del vídeo que ens interessi l'atenció de l'estudiant. És a dir, mitjançant la possibilitat de poder afegir al vídeo alguna anotació de text o alguna pregunta, el que faríem és que el vídeo es va reproduint i en el moment, en el punt concret que nosaltres vulguem, el que podem fer és aturar el vídeo i fer-li una pregunta a l'estudiant que està visionant aquest vídeo. D'aquesta forma, ens permet poder focalitzar l'atenció de l'estudiant en aquells apartats del vídeo que ens interessa que quedin clar, que assimilin de forma correcta. També podria ser un recurs per avaluar si el contingut d'aquest vídeo s'ha assimilat correctament. És a dir, a la part final jo li puc posar una sèrie de preguntes i a la mateixa reproducció del vídeo l'estudiant pot validar si realment ha entès bé el que ha explicat aquest vídeo. Si ho podem fer amb el mateix vídeo, permetem que si no ho ha entès bé, pot tornar a rebobinar i tornar a reproduir sense sortir del mateix vídeo. Aquest és un dels avantatges d'aquesta tipologia de recurs. I veurem quina eina podem utilitzar per editar això. I finalment, una altra tipologia que dins del vídeo educatiu crec que també és força interessant, podríem denominar-ho de diferents formes, però aquí li he posat les videocàpsules, que podrien ser petits vídeos que podem utilitzar com a un recurs introductori amb un contingut que vulguem treballar, o de resum, o també tipologies de vídeos que servirien de complement o d'ampliació del contingut que treballem a l'aula o que presentem a l'aula. Per a aquestes videocàpsules no veurem alguna eina específica, però amb les que sí que veurem pels dos primers tipus de vídeo ens servirien de la mateixa forma. Alguna qüestió, algun dubte fins ara de la contextualització dels vídeos o sobre les tipologies de vídeos? Alguna consulta que vulgueu fer? Perfecte. No m'estendré més amb la contextualització i amb classificacions de vídeos. Podríem allargar-nos molt més, però crec que és interessant que passem a veure ja eines concretes que podem utilitzar per l'elaboració d'aquests vídeos. A la xarxa podem trobar una gran quantitat d'eines. Jo he fet una selecció, algunes que perquè les he utilitzat, les conec, us les puc mostrar, les puc explicar una mica com funcionen, però evidentment podem trobar una altra gran quantitat d'eines a la xarxa segurament per fer els mateixos tipus de vídeos. Jo en concret aquí podeu veure que el que he fet és presentar diferents eines primer separades en columnes. Cada columna ens aporta una funció concreta. La primera columna són eines que ens servirien per gravar vídeos, és a dir, per gravar el nostre escriptori de l'ordinador o alguna finestra de les que tenim obertes al nostre ordinador, per exemple, un PowerPoint que pugui tenir amb el contingut de la presentació, i a més afegir-hi la imatge de la webcam i l'àudio amb l'explicació del professor. Combinar aquests dos elements. Aquestes serien eines de la primera columna, gravació de vídeo. La segona columna veurem que ens serviran aquestes eines per poder, a sobre d'un vídeo, que jo ja tinc seleccionat, afegir-hi aquestes notes de text o preguntes que s'intercalarien dins de la reproducció del vídeo. La següent columna seria eines que ens servirien per fer una edició bàsica d'un vídeo. És a dir, jo he fet una gravació, tinc un vídeo, però, ostres, ara necessitaria afegir un títol, una portada al principi, hi ha un trosset de l'explicació que he fet al vídeo que m'he equivocat i que, per tant, voldria tallar-ho,
o vull separar i vull afegir un element, una transició, un efecte perquè faci més visual el vídeo. És a dir, per fer aquestes petites modificacions necessito una eina d'edició de vídeo bàsica. N'hi ha d'espectaculars, de professionals que fan virgueries, però tampoc seria el cas. Anirem a buscar una cosa fàcil, una eina bàsica. I finalment, l'última columna fa referència a eines d'emmagatzematge de vídeo. És evident, he posat YouTube, crec que és popular i coneguda per tothom, i en concret no entrarem a explicar YouTube perquè entenc que ja és una eina bastant popular, però simplement l'afegeixo aquí perquè és una eina interessant pel fet de l'emmagatzematge del vídeo. Què passa? Quan treballem en format de vídeo, estem treballant, si els vídeos són una mica llargs, amb arxius que pesen molt, que ocupen molt espai. Per tant, treballar, moure aquests arxius de vídeo a vegades és molt costós i ens genera certes dificultats. És a dir, si tinc un vídeo, haver-lo d'enviar per correu electrònic, si ocupa molt espai, si pesa molt, és un problema. És un problema perquè hi ha servidors que em tallaran l'entrega d'aquest correu electrònic o inclús, com segurament alguns us haureu trobat, si jo vull penjar aquest vídeo en una plataforma de formació virtual, tipus Moodle, per exemple, segons com estigui configurada aquesta plataforma de Moodle, el servidor em pot limitar que no em deixi pujar vídeos de més de no sé quina capacitat. Per tant, utilitzar un espai, un magatzem de vídeos al núvol, online, em facilita que jo puc pujar aquest vídeo a la plataforma de YouTube, per exemple, i des d'allà jo llavors puc treballar amb l'enllaç que em dirigeix a aquest vídeo. Per tant, això el que farà és facilitar-me el fet que després sigui molt més fàcil poder compartir aquest enllaç perquè hi accedeixi els estudiants i no hagin de descarregar-se completament aquest vídeo. Per tant, tenim diferenciat les eines que veurem en diferents columnes en funció de la utilitat que ens genera cada eina. I ara us faig una pregunta. La diferenciació per columnes ja està clara. La diferenciació per files, algú sabria dir per què he diferenciat les eines aquestes amb dues fileres diferents? Algú intueix per què pot ser aquesta diferenciació? Fàcil i ràpid. L'univers ha donat amb la clau. El gen s'atansa, però ben bé no és una qüestió únicament de pagar o no pagar, sinó de parlar de programari lliure, d'eines lliures, de software obert. Llavors, aquí sí que veiem que la primera filera són eines d'autor, és a dir, són software, són programes o són eines que s'han creat, hi ha un autor i que com a obra que ha creat un autor hi ha una protecció, hi ha uns drets d'ús que protegeixen aquest software. Per tant, per fer-ne ús, necessitem la llicència o que l'autor ens autoritzi a utilitzar-la. Amb la majoria d'aquests serveis que tenim aquí, programes d'autor, la majoria d'aquests utilitzen un sistema freemium, que és que hi ha una sèrie d'utilitats o de serveis d'aquestes eines que ja estan en obert, és a dir, que l'autor, el propietari, ja els ha cedit i els pots fer ús sense haver de tenir la seva llicència, de pagar pel seu ús. I, en canvi, d'altres són premium, altres utilitats estan limitades i amb aquestes sí que necessites una llicència que perquè l'autor t'autoritzi li has de pagar, evidentment. I aquí sí que entraríem amb aquesta diferenciació que fèiem de si són de franc o són de pagament. Per tant, amb aquesta filera dalt veurem algunes eines que cal llicència, veurem aquestes eines, veurem les utilitats obertes, les utilitats que té gratuïtes, i després intentarem veure una eina similar que sigui un programari lliure, com les que veurem, que seran softwares, programes que ens descarregarem des de la seva pàgina web, la instal·larem al nostre ordinador i les posarem en funcionament i podem utilitzar-les lliurement. Aquí hi ha una mica això, el debat de si són de franc, si són de pagament, quin és millor, què és millor utilitzar, què és el més recomanable.
com a tot, no hi ha una resposta concreta, depèn. Depèn una mica. En general, les eines que són programari lliure, jo en general una mica el que veig és que una de les diferenciaments que hi ha més gran, tot i que hi ha eines lliures que et donen el mateix servei o inclús més que d'altres que són de pagament, però en general sí que d'entrada, generalitzant, aquestes que són de programari lliure, a vegades visualment l'eina, quan hi accedim, visualment no estan tan desenvolupades, no són, diguéssim, tan atractives, no són tan visuals, no són tan intuïtives. Hem d'entendre que amb les eines d'autor, és a dir, que hi ha una empresa darrere que està desenvolupant aquesta eina, hi ha un equip segur, un equip de persones que estan optimitzant el disseny, fent-ho més atractiu, fent-ho més clar, fent-ho més intuïtiu. Llavors hi ha un desenvolupament molt avançat amb aquesta part més, hem d'entendre, són eines comercials que tenen una competència i que són empreses que han de tenir ingressos. Per tant, s'espavilen molt a que siguin eines molt clares, molt visuals, molt atractives. Amb les altres hi ha vegades que visualment no ens criden tant l'atenció, però moltes vegades podem trobar tutorials, videotutorials sobre aquestes eines que ens ajudaran molt a poder-ho anar utilitzant sense massa problema. Evidentment, sempre amb una bona dosi de paciència al principi i d'anar tocant, anar veient, anar provant per familiaritzar-nos amb l'entorn de treball. Algun dubte, algun comentari sobre aquesta classificació de les eines que veurem? La Cèlia parla de l'H5P, que és una eina força interessant. Veurem només una petita utilitat d'aquesta eina, però confirmo que és una eina molt, molt interessant. Ho veurem més endavant. OBS funciona molt bé. Bé, fantàstic. Veig que ja aneu coneixent algunes de les eines. Començarem per veure una eina que ens serveixi per gravar el meu escriptori i per incorporar-hi la meva webcam i la meva explicació, el meu àudio. Senzillament, una eina que ens serveixi per això. Jo el que us he proposat és Screencast-O-Matic, igual que l'altra també es podria utilitzar perfectament, la PowerSoft seria exactament igual. Screencast-O-Matic és una eina que el que em permet és no necessito registrar-me per fer l'ús bàsic, gratuït. Per tant, dona certa versatilitat, no cal anar allà, registre, usuari, contrasenya. El que em permet és directament a la seva pàgina web, com podeu veure, la primera pàgina seria la part de l'esquerra, ja hi ha un botó, el botó de color blau, amb el que si clico se m'obrirà la següent pantalla, amb el que ja puc llançar el que seria el recorder, el gravador, el que em gravarà a la pantalla. La primera vegada que faiguem aquest ús d'aquest servei, al clicar amb el botó vermell que llança el gravador de la pantalla, el que farà aquesta pàgina web és demanar-me que m'ha d'instal·lar a l'ordinador propi, al meu ordinador, m'he de descarregar i instal·lar un petit programa que és el que em permetrà fer aquesta gravació de la pantalla. Per tant, al clicar amb aquest botó vermell, em farà aquesta instal·lació a l'ordinador. Em demanarà si vull permetre que es faci aquesta instal·lació i, per tant, s'instal·larà i el que m'apareixerà a continuació és un marc, com podeu veure a la part esquerra, aquesta línia descontínua negra, és un marc que jo el que puc fer amb aquest marc per les esquines és ajustar-ho a la part de la meva pantalla que vull gravar. Si és només una finestra o el contingut d'una de les finestres, l'ajustaré. Aquí veiem que jo he ajustat el marc de la línia descontínua al contingut de la pàgina web de la Universitat d'Andorra. L'he ajustat i només s'enregistrarà aquesta part de la meva pantalla. I amb el menú negre que apareix, veieu que hi ha diferents opcions, com per exemple posar només que només s'enregistri la pantalla, que només s'enregistri la càmera web, o amb dues. En aquesta situació veiem que hi ha les dues coses. S'enregistra la pantalla i la càmera web a sota. Amb aquesta eina, Screencast-O-Matic, amb la versió gratuïta tenim la limitació de fer gravacions de fins a 15 minuts només. I amb les restes d'opcions que tenim aquí al menú aquest negre, aquí podem triar la mida del marc aquest de la gravació, seleccionar el micro que vull que gravi a través del que gravi l'àudio, això és per si algú
utilitza algun micro extern per tenir més qualitat d'àudio, doncs aquí hauria de seleccionar el micro que vol. I aquest punt de so de l'ordinador, amb la versió gratuïta no hi ha l'opció que ens pugui enregistrar el so de l'ordinador. Llavors, aquí faríem tota la gravació com a limitada a 15 minuts i a l'acabar, quan nosaltres finalitzem la gravació, ens genera un arxiu de vídeo que directament nosaltres el que podem fer és guardar-ho en una carpeta al nostre ordinador. I llavors allà tindríem l'arxiu de vídeo ja amb l'enregistrament. Aquesta eina, amb la versió gratuïta, podem fer això que acabem de veure aquí, aquest procés. Si tenim la versió de pagament, aquí aquesta eina ja afegeix una part que és força interessant, que seria que una vegada fet la gravació em permet editar aquesta gravació. És a dir, aquí em permetria allò que deia abans. Si vull afegir-hi un text, si vull fer una anotació en algun punt concret del vídeo, si vull destacar algun apartat d'aquesta gravació, si vull posar-hi un sombrejat i tapar alguna part d'aquesta gravació que no vull que es vegi, o si vull fer un tall amb algun tros del vídeo que no m'ha quedat bé o que m'he equivocat i que vull treure-ho. Aquesta eina, Screencast-O-Matic, amb la versió de pagament, et permet afegir aquesta part d'edició. Si no utilitzem aquesta versió de pagament, el que necessitaríem és després, una vegada fet aquesta gravació i la tinc guardada al meu ordinador, hauria d'anar a un programa d'edició i allà fer l'edició. Si prenc la versió de pagament, aquí podria fer les dues coses al mateix lloc. Versions de pagament que aquí veieu amb aquesta eina no són cap capital, no són cap cosa extraordinària i ens ofereix dues opcions que aquí podem veure amb diferents utilitats. Disculpeu perquè no us he posat l'enllaç a l'eina aquesta per si algú la vol tenir més a mà. Aquí el que veiem és que aquestes dues opcions ens permetrien aquesta edició i a més amb la de pagament més car, evidentment també em permetria eliminar la marca d'aigua que feu la marca d'aigua que apareix al vídeo. Si no cliqueu, és a dir, podeu copiar l'adreça i obrir-ho en una altra finestra, si no sortireu de la plataforma. Si us passa això, torneu enrere i tornareu a accedir a la plataforma. Copieu l'enllaç i obriu en una altra pestanya diferent. Gràcies per l'avís, Univers. Llavors, com us deia, amb aquesta versió gratuïta tindríem l'opció d'enregistrar. Per acabar-ho de veure, us comparteixo ara el meu escriptori i llavors veuríem una mica com fem tot aquest procés de la gravació. I ho veiem una mica en directe. D'acord? Ara veureu la meva... Un segon, que us comparteixo la gravació. De la pantalla. D'acord. Aquí és on, com havíem vist abans amb la presentació, accedim a la pàgina web, seleccionem no cal registre, accediríem a començar la gravació, al botó blau, una vegada cliquem aquí, se m'obrirà una nova finestra amb la que ja puc llançar l'eina de gravació. Aquí clicant, ara el que fa és verificar si jo tinc aquest programa que he d'instal·lar, se m'ha descarregat aquí i llavors ara el que he de fer és instal·lar el programa. Torno a compartir l'escriptori, ara ho farem només amb la finestra. No sé si ara podeu veure... Ara sí, ok, perfecte. Doncs tornem enrere. Estem situats amb la pàgina web, com us deia, amb el botó blau de la pàgina web de Screen-O-Matic, clicaríem al botó blau, accedeixo a una nova pàgina amb la que el que em permet és llançar el que seria l'eina que em gravarà a la pantalla. Jo, com ho he fet abans, ja m'he instal·lat el programa, ara em detecta que jo ja tinc instal·lat el programa i simplement li dic que vull obrir l'eina que em permet
em permet fer la gravació. Espero una miqueta i ja m'apareix aquesta eina de gravació. Veieu aquest marc? Jo aquest marc el puc ajustar a la part de la pantalla que m'interessa enregistrar i aquí, al menú negre, puc seleccionar si només vull gravar la pantalla, vull gravar la webcam o puc gravar les dues coses. Aquesta seria l'opció interessant. Ara no veieu la meva imatge aquí a la webcam perquè ja la tinc compartida. I aquí, el que us deia, el límit de temps, 15 minuts, la mida de la pantalla, que això ho podem regular per l'esquina de la pantalla o aquí, amb aquest menú, podria seleccionar-ho. El micro, aquí seleccionaria el micro que jo estic utilitzant i amb això ja tindria configurat l'eina i simplement ara el que hauria de fer és clicar el botó vermell. Veieu? Iniciar gravació. Em marca un compte enrere i ara començaria la gravació. Jo a partir d'aquí podria anar canviant d'eina, podria anar fent l'explicació, si això fos una presentació o el que vulguis, jo podria estar fent aquí, utilitzant l'eina. Una vegada jo finalitzo la gravació, li dono aquí i el que faig és, finalment, guardar l'arxiu de vídeo que m'ha generat amb aquesta gravació. Un momentet, que ara canvio i us comparteixo una altra finestra perquè al no poder compartir l'escriptori, un momentet, aquí tindríem la gravació que hem fet, veieu? Trec l'àudio perquè si no sona molt malament i aquesta és la gravació que jo he fet. Jo com estic en la versió gratuïta no puc editar el vídeo, el que sí que puc fer és des d'aquí guardar el vídeo al meu ordinador. Aquí podria seleccionar el tipus d'arxiu que vull guardar, el nom de l'arxiu si el vull canviar, la carpeta del meu ordinador on vull enregistrar-la, que això és interessant per saber on acabarà parant el meu vídeo per després anar-lo a buscar. I donant-li a publicar ja podria guardar aquesta gravació. D'acord? Molt bé. Surto de l'opció aquesta, finalitzo la compartició de l'escriptori. Més o menys heu pogut veure la dinàmica del funcionament d'aquesta eina que ens fa la gravació de l'escriptori. Algú té algun dubte concret? A pesar que crec que alguns no heu pogut veure ben bé l'operativa, perquè a l'hora de compartir l'escriptori hi ha alguna incidència. Més o menys heu vist com funciona? Algun dubte? D'acord? Llavors ara el que farem és veure una altra eina per poder fer la mateixa funció, és a dir, poder fer la gravació de la pantalla. Aquesta eina és el OBS Studio. És una eina, un software lliure i que realment és una eina, com algú comentava per aquí pel xat, una eina també molt interessant i molt potent. Aquesta eina, des de la seva pàgina web directament, podem descarregar-nos el software, és a dir, no fa falta que enregistrem, simplement anem allà. Us comparteixo l'enllaç, no cliqueu directament, sinó que copieu l'enllaç i obriu, si voleu veure-ho, amb una altra pestanya diferent. D'acord? I aquí, simplement, amb la pàgina web, nosaltres ens descarreguem aquest software al nostre ordinador i una vegada el tenim instal·lat, obrim aquest programa, aquest software, i podem començar a utilitzar-lo. És una eina que ens permet configurar què és el que volem fer, incloure en aquesta gravació. Podem combinar diferents elements per gravar. Aquesta eina també permet fer transmissió de vídeo en directe, és a dir, vídeo amb streaming. Si aquest software que tenim al nostre ordinador el connectem amb algun servei web de vídeo en directe, de vídeo streaming, podríem fer una emissió en directe de vídeo. Però no és el cas. Aquí ens fixarem bàsicament en l'opció que ens ofereix de configurar la gravació de diferents elements del nostre escriptori i poder gravar això,
una presentació amb la nostra explicació i el nostre, la imatge, la webcam i l'àudio. Per tant, aquesta eina és senzilla, és intuïtiva, el que ens ofereix és aquest interfeix de treball amb el que a la part de dalt, veiem a la imatge de l'esquerra, tenim com a dues pantalles en mode d'estudi i aquesta eina es basa en el funcionament en base a escenes que nosaltres configurem. Si veieu a la primera imatge de la part dreta de dalt, estan remarcats en vermell el requadre que diu escenes i el requadre que diu orígens. És a dir, el que tenim és que nosaltres podem anar configurant diferents escenes en cada escena i podem indicar quins elements hi apareixeran. Per exemple, ens posem en la situació de voler elaborar una videopresentació i volem combinar una presentació de PowerPoint i la imatge de la webcam. A l'escena li diríem, si veieu a la imatge de sota, tenim una escena només indicada amb el botó més, que està encerclat amb un cercle vermell, allà se m'obren totes les diferents opcions que puc configurar amb aquesta escena. Aquí seleccionaríem, per exemple, el dispositiu de captura de vídeo perquè m'aparegués la meva webcam i després seleccionaria una captura de pantalla que em capturés la meva presentació. I llavors, amb tot això, ja podria estar enregistrant aquesta explicació i acabaria generant, com amb l'eina que hem vist anteriorment, acabaria generant un arxiu de vídeo amb aquesta videopresentació. Com ens quedaria això? Aquí veieu, amb una escena, tenim configurat una escena que té dos elements. Jo li he indicat que vull que amb aquesta escena apareguin dos elements. Un, captura de pantalla, que seria la presentació, i l'altre, un dispositiu de captura de vídeo, que seria la meva webcam. I amb això li donaria a enregistrar i una vegada finalitzat, automàticament aquest arxiu de vídeo es guardaria al meu ordinador. Aquest és el procés de com funciona aquesta eina. És un procés que la combinació amb diferents escenes i diferents orígens ens permet crear resultats molt més elaborats que no pas amb l'eina que hem vist anteriorment. Aquesta combinació de diferents escenes que ara veurem i us l'ensenyo i us comparteixo, a veure si ara ens funciona bé al compartir l'aplicació. Un momentet. Sí, vale. Llavors, aquest és l'OBS Studio, perfecte. I com us deia, aniríem primer ja tenim, per defecte ens apareix una escena, i ara amb aquesta escena jo el que he de fer és indicar-li quines fonts, què és el que vull que inclogui aquesta escena. Li dono el botó més i aquí el que li diria és que vull capturar la pantalla. Vull capturar la pantalla perquè m'aparegui aquí, per exemple, la presentació. D'acord? Vull crear-ne una de nova, li dic acceptar, i aquí ara amb aquesta selecció apareixen moltes coses perquè està indicada tota la pantalla de l'ordinador. Espereu un segon, que el que faré és obrir una presentació en concret perquè pugui seleccionar aquesta finestra. Un segon. Vale. Un segon. Torno a compartir. Aquí jo el que li he dit, eliminem aquesta i tornem a fer de nou, així veiem com incorporem des d'aquí una captura de pantalla, una nova captura i aquí... Bé, aquí suposem que això és la presentació que jo vull compartir amb els meus estudiants. Això és la presentació, la tinc aquí ja configurada i ara afegiria el dispositiu de captura del vídeo, que seria la meva webcam, i diria acceptar,
Aquí ara no m'apareix perquè tinc la meva webcam compartida amb vosaltres, amb la plataforma, però aquí apareixeria un segon que la deshabilitaré. D'acord, ara tornem a eliminar aquesta i afegim el dispositiu de captura de vídeo. Val? Jo li dic que és OK a la webcam i la webcam me la ubico aquí sota, més petiteta, i la presentació, per exemple, amb més gran. Aquesta seria el que jo ara mateix podria enregistrar per fer el meu vídeo educatiu, val? I tenir la meva explicació. Però, com us deia, aquesta eina ens permet la creació d'escenes. És a dir, jo aquí puc crear una nova escena, escena 2, per exemple, i el que puc fer és configurar que vull fer com una portada amb aquesta presentació. I aniria, per exemple, a buscar una imatge dins del meu ordinador. Per exemple, aniré a buscar una imatge que em permeti utilitzar-la com a de portada d'aquesta presentació. D'acord? Aquesta imatge jo la col·loco aquí, una mica més petita. A més, també vull afegir-hi la webcam, per tant, aniria a buscar el dispositiu de captura de vídeo. Aquí, com ja la tinc a l'anterior escena, ja he configurat la meva webcam, la selecciono directament aquí, i la poso aquí al costat, una mica més petita. D'acord? Això ho posaria aquí, a mode d'entrada. I a més, ara, amb aquesta escena, també vull afegir un text, perquè vull posar-hi el títol. Crearia un nou text, afegiria aquí, i que seria el títol que l'afegiria aquí dalt. Evidentment, ajusto la mida d'aquest d'aquest text, i aquesta seria l'escena, diguéssim, de la portada. I ara afegiria una altra, per exemple, una altra escena on voldria compartir una pàgina web amb la meva webcam. Doncs aquí crearia una nova escena en la que afegiria això, una nova captura o el que sigui, i aniria afegint, i tindria aquí preparades totes les escenes. Llavors, jo a l'hora de fer la gravació, ja veieu que a la part dreta dels controls, on hi ha els controls, aquí hi ha un botó que ens diu Iniciar gravació. Llavors jo el que faria és, primer, com tinc dues pantalles a dalt, la vista prèvia i el programa, aquí el que puc fer és, a la vista prèvia, preparo l'escena que jo vull llançar i fins que no la passi a l'apartat de programa, no serà el que s'enregistra. Aquest botonet que tenim aquí blanc, veieu que jo el desplaço a la dreta, em serveix per, diguéssim, passar l'escena que jo vull al programa, a la gravació. D'acord? Jo ara inicio gravació i el que s'estarà gravant és el que veig a la finestra on posa programa. D'acord? A la part dreta. I aquí, a la finestra de l'esquerra, jo puc anar preparant la següent escena. La següent escena que vull gravar serà aquesta. Perfecte, la tinc aquí preparada, agafo l'element que em permet fer el canvi de transició i canvio a l'escena que vull. I ara, automàticament, se m'estaria gravant la captura de pantalla amb la meva webcam més en petitet. D'acord? I si ara tingués una altra escena, la preparo, que aquí no hi he posat res, i la passaria també a l'opció de gravar. I si vull tornar a la que he gravat al principi, la selecciono aquí a escenes, la tinc en vista prèvia i la passo a gravar. I una vegada finalitzat, detendria la gravació i automàticament això se'n guardaria aquesta gravació a la carpeta de vídeos del meu ordinador. D'acord? Aquest és el funcionament del OBS Studio. Ja veieu que és força interessant perquè ens permet fer aquesta combinació d'escenes i, per tant, em permet tenir ja preparat diferents escenaris que puc anar afegint a la gravació. I pot acabar donant un resultat força interessant.
Algun dubte, alguna qüestió que voleu comentar sobre l'OBS Studio que us no hagueu entès o que voleu comentar? No cal fer una escena per cada pàgina de la presentació. Si tu selecciones amb una escena el PowerPoint, tu el que faries és al PowerPoint aniries passant les pàgines i automàticament aquí s'aniria gravant les pàgines sense haver de crear una escena per cadascuna. No cal. Les escenes serien quan volem canviar de font, l'origen, la font d'imatge que m'està proporcionant. Si vull estic mostrant una presentació PowerPoint, però després vull ensenyar una web o després vull reproduir un vídeo, llavors sí que hauria de canviar d'escena. L'àudio el comentari d'Anna crec que està parlant amb l'Aleix. És molt interessant, m'ha agradat molt. Ok. Vale, finalitzo l'eina de compartir vídeo. Ara, crec que ara sí que em sentiu. He tingut un petit problema, que m'he quedat fora i no podia tornar a connectar. Molt bé. Continuem. Ja hem vist l'eina de l'OBS Studio, com algú de vosaltres ja comentava, una eina realment molt interessant perquè ens ofereix aquesta opció de poder crear aquestes escenes que després faciliten moltíssim a l'hora de després fer la gravació. Molt bé, avancem ara i ens anem a veure com funcionaria l'eina per editar les preguntes. Anem avançant perquè si no ens dona temps de veure-ho tot. Amb això sí que hem d'anar a la pàgina web d'Edpuzzle. Aquesta pàgina web el que sí que necessitem és registrar-nos. Ens demana el registre previ. Aquí ens registraríem. Ja veiem que és un servei que té una part oberta, gratuïta, el del servei, que podem fer ús lliurement, i altres de pagament. Per la funció més bàsica de fer la gravació i incorporar aquestes preguntes a un vídeo, podríem utilitzar la versió gratuïta i això, una vegada ens hem registrat a la pantalla, el que tindríem és, quan accedim a la seva pàgina web, un gran volum de portals on podem buscar vídeos que ens interessin treballar o bé tenir el nostre vídeo pujat a YouTube i amb l'enllaç del nostre vídeo a YouTube tenir-lo aquí. D'acord? Podem buscar a qualsevol vídeo li podem afegir aquestes anotacions o aquestes preguntes. Llavors, quan tenim seleccionat dins de la plataforma de l'Edpuzzle el vídeo que nosaltres volem, automàticament el que faríem és anar a la part d'edició i en concret aquesta part d'edició, aquesta eina el que ens permet és, com veieu marcat amb aquest requadre vermell, o bé tallar una part del vídeo que ens interessi, o bé afegir una capa d'àudio a sobre del vídeo que hem seleccionat, o bé afegir-hi qüestions, preguntes, com podem veure amb aquest apartat d'aquí, que ens permet afegir-hi o bé preguntes multiopció, preguntes obertes que han de respondre, o bé notes, és a dir, una nota de text que podem fer-hi una anotació a sobre del vídeo. D'acord? Això ens permet, com dèiem abans, el fet de poder amb els punts clau o concret del vídeo que a mi m'interessa, poder-hi afegir aquest element per treballar aquest contingut concret, per veure si fer que l'estudiant s'hi fixi o hagi de tornar a revisar la visualització del vídeo per captar millor aquesta informació. Aquí veiem amb el mode edició, dins de l'apartat de qüestions, de preguntes, jo aquí, sobre aquest vídeo, he seleccionat que vull, com podeu veure a l'apartat d'aquí, una pregunta, he seleccionat que vull afegir una pregunta multiopció. Llavors, aquí afegiria el que seria la pregunta que vull fer-hi i aquí veieu les tres opcions que podria afegir. La primera seria l'opció que donem per correcta i les dues altres que no serien les correctes. A més, per cada una de les opcions, el que podríeu fer és afegir un feedback. És a dir, una vegada l'estudiant ha fet la resposta,
podria obtenir un feedback, és a dir, si ha encertat en la pregunta i comentaríem que és correcta o si volem afegir algun comentari en cas de que no l'hagi encertat. També ens donaria l'opció de poder tirar enrere i tornar a reproduir aquella part del vídeo. I una vegada l'estudiant ha contestat aquestes preguntes, podria continuar amb la visualització del vídeo. D'acord? Aquí podem veure com en la reproducció del vídeo, el vídeo s'ha aturat, la seva reproducció, i veiem com es mostra la pregunta de multiopció. La pregunta, les tres opcions, l'alumne selecciona i aquí apareix l'opció Rewatch, que seria tornar a veure i reproduir la part del vídeo, per si no l'ha quedat clar, saltar la pregunta o, una vegada contestat, continuar amb la reproducció del propi vídeo. És un tipus d'eina que la seva edició és força senzilla, no és complicat, és molt intuïtiu utilitzar-ho, i aquí veieu les tres opcions que ens dona. Tallar el vídeo, afegir un àudio o aquí seria l'opció de les qüestions. I aquí seleccionem el tipus de qüestió, la configurem i després la sortida d'aquest vídeo no ens genera un arxiu. Nosaltres el que treballaríem és amb l'enllaç amb aquest vídeo amb les preguntes. Diguéssim que el vídeo es queda emmagatzemat a la plataforma d'aquesta pàgina web, a l'EduPuzzle. I nosaltres el que treballaríem és amb l'enllaç que podríem proporcionar als nostres estudiants perquè amb aquest enllaç podrien reproduir el vídeo i respondre les preguntes. Llavors, quina opció tenim de poder veure si han encertat o no les preguntes? Això seria una altra opció que ens ofereix la plataforma. És a dir, si jo els meus estudiants els faig que es registren a la plataforma EduPuzzle, tinguin un usuari i una contrasenya, jo configuro aquest vídeo, des de la plataforma jo em configuro una classe i afegeixo aquest vídeo. La plataforma em permet donar un codi per accedir a aquesta plataforma. Us ho ensenyo ràpidament, perquè si no no es donarà temps. Us comparteixo la plataforma EduPuzzle. Un segon. Us comparteixo aquesta pestanya d'aquí. Veieu aquí la pàgina web. Jo accedeixo. Quan jo vull accedir a aquesta plataforma ja em demana si vull accedir com a professor o com a estudiant. Si jo accedeixo com a estudiant, jo puc accedir amb el meu usuari i contrasenya i em demanarà el codi per entrar a la classe que ha d'entrar l'estudiant. Llavors, si jo entro com a professor, llavors el que us deia, jo aquí tinc accés a un munt de canals, per exemple, de Khan Academy, jo aquí tinc els vídeos de National Geographic, si m'interessa algun vídeo d'aquestos, jo el selecciono i llavors el que faria és anar a l'apartat d'edició, que és una mica el que hem vist. Jo selecciono, per exemple, aquest vídeo, vaig a l'apartat d'edició i aquí, veieu, tinc el tallar el vídeo, afegir una capa d'àudio o les qüestions. D'acord? Una vegada jo he finalitzat l'edició, he afegit una pregunta, que això ja ho hem vist, llavors aquí puc fer una assignació. L'assignació és si jo agafo el link públic i el copio, jo als meus estudiants els puc donar aquest link, responen a les preguntes del vídeo i ho fan com una verificació per ells mateixos, perquè jo no tindré accés a saber què han contestat i si ho han contestat bé o malament. D'acord? Aquest seria un ús que podem fer d'aquest tipus de plataforma, senzillament amb l'enllaç públic. Però si jo configuro aquí una classe i ho assigno amb una classe, llavors el que podria fer és, jo tinc, per exemple, amb aquesta classe de prova assignat aquest vídeo amb unes preguntes, jo invito els meus estudiants. Com puc invitar els meus estudiants? Els dono aquest codi. Llavors, ells amb aquest codi accedeixen a la plataforma amb el seu usuari i contrasenya i amb aquest codi accedirien directament amb aquesta classe d'aquí que jo tinc, amb un vídeo o diversos vídeos que jo els he preparat i els he seleccionat. És a dir, clar, la finalitat principal
és que els estudiants no hagin d'accedir a la plataforma en tots els vídeos i buscar-se els vídeos. El professor configura la classe, selecciona quins assignaments de quins vídeos els hi vol fer i els comparteix aquest codi perquè puguin accedir. Llavors, després, aquí, el professor podria veure els resultats de tots els seus estudiants amb si han encertat o no les seves preguntes. D'acord? Aquesta seria la forma de poder fer ús d'aquesta plataforma per utilitzar vídeos amb preguntes. Els vídeos que tenim aquí els estem utilitzant, són vídeos que ja estan seleccionats i posats aquí a la plataforma. Per tant, hauríem de fixar-nos si són vídeos que tenen llicència Creative Commons, són lliures o no són lliures. També podem carregar els nostres propis vídeos, les nostres pròpies gravacions, per exemple, ho podríem fer a través del YouTube. Jo pujaria el vídeo a YouTube, agafaria l'enllaç del meu vídeo a YouTube i el posaria dins de la plataforma d'Edupuzzle. D'acord? Aquesta seria la manera, l'operativa per poder afegir al meu propi vídeo preguntes. D'acord? Molt bé, sé que hem anat una mica ràpid amb l'explicació de l'operativa, però no tenim gaire més temps. Ja dic, no és una eina excessivament difícil i bastant intuïtiva i la podeu utilitzar. L'equivalent per poder fer això en programari lliure, com algú al principi comentava, l'eina X5P ens permet crear vídeos amb preguntes, vídeos interactius amb preguntes. I ens dona aquesta eina moltes més opcions encara que no pas la que acabem de veure. És una eina molt, molt, molt interessant, l'X5P, perquè l'X5P és una plataforma que el que em permet és crear continguts interactius. Continguts interactius molt adreçats a l'àmbit educatiu, perquè em permet crear una gran quantitat d'activitats educatives diferents, entre elles el vídeo interactiu, el vídeo amb preguntes. Perquè veieu un resum de les diferents tipus d'activitats, dins d'aquesta plataforma em proporciona les eines per poder configurar, jo què sé, activitats amb àudio, per exemple, preparar un dictat. Un dictat que l'alumne a casa jo li gravo l'àudio i escric el text del dictat i ell escolta l'àudio, l'escriu a la pantalla i li corregeix directament. Flashcards, activitats d'omplir buits o d'ordenar paraules d'una frase, activitats amb imatges, de poder seqüenciar imatges, etc. Sopes de lletres, el memory game, que és aquestes parelles d'imatges que han de trobar la parella, activitats amb quiz, amb preguntes de multiopció, de verater o fals, i finalment veiem l'opció de la configuració del vídeo interactiu. Realment, si esteu interessats en poder elaborar activitats educatives en format digital, aquesta eina és molt, molt interessant. Sí que, com veureu, l'interfeix per configurar, en el cas que vulguem crear, com és el cas, un vídeo amb preguntes, potser al principi no és tan intuïtiu com l'altre que hem vist, de l'eina, però destinant-hi una mica de temps realment no és cap cosa de l'altre món. Aquí, això és la part d'edició d'aquesta eina, jo aquí prèviament he carregat el vídeo, aquí selecciono el minut i els segons del vídeo on vull que m'afegeixi aquesta pregunta. Aquí li indicaria, em dona moltes més opcions de configuració que no l'anterior. Aquí li puc dir que si ha de pausar el vídeo o no, si vull que m'aparegui com un botó o un requadre a sobre del vídeo per fer la pregunta, i aquí a la dreta configuraria la pregunta, faria una qüestió i li donaria diferents opcions. Una mica perquè veieu com podria quedar, el vídeo s'aturaria en aquest punt on jo l'he configurat i m'apareixeria la pregunta amb les 3 opcions que l'estudiant hauria de respondre. Aquesta és una mica l'operativa molt ràpida, ja ho sé, però perquè veieu com amb el H5P també podem configurar aquests vídeos amb preguntes. I a sobre, just del vídeo, veieu tota aquesta barra de botons, d'opcions. Aquestes són les diferents opcions que podem afegir a sobre del vídeo. Així com les opcions que m'oferia l'eina anterior no eren tantes, aquí em permet afegir imatges sobre del vídeo, afegir-hi un enllaç a sobre del vídeo, afegir una pregunta amb multiopció com la que tenim ara en pantalla, afegir-hi diferents opcions
realment és una eina molt versàtil. I aquí, amb la barra de reproducció que tenim, ja veieu que apareixen diferents puntets, que són els puntets que m'indiquen els diferents elements que jo he afegit amb aquest vídeo. I realment és una eina realment força interessant. Ja hem anat molt ràpid i m'hagués agradat poder, amb aquesta eina H5P, poder-vos-la mostrar una mica més de detall, una mica més de paciència, però també la veritat és que és una eina, com podeu veure aquí, per la quantitat d'activitats que podem configurar, és una eina que podríem estar parlant sobre ella moltíssim més temps. Per la limitació temporal que tenim no ens estendrem més. Animeu-vos els que us interessi tot aquest tema de les activitats educatives en format digital, aquí li podeu fer una ullada perquè és molt interessant. Passant a la següent eina que volíem parlar, per acabar de poder veure eines de les 3 columnes aquestes que hem diferenciat, poder veure una eina d'edició de vídeo. I molt ràpidament veurem, aquí jo us he proposat com a eina d'autor, eina que necessites una llicència d'ús, Filmora, perquè n'hi ha moltíssimes més, però aquesta és una que podem trobar a la xarxa, que necessitem registrar-nos, necessitem instal·lar el software al nostre ordinador i que ens proporciona una gran... Aquesta és la pàgina web des d'on ens descarregaríem el programa. Evidentment, és un programa de pagament que, si ens registrem, ens permet fer edicions bàsiques. Aquest és l'interfeix on podem fer les edicions. L'interfeix d'edició és molt interessant, és molt completa aquesta eina. La majoria d'eines d'edició de vídeo van una mica així. Tenim, a la part de dalt, afegiríem el vídeo que volem editar, l'arrossegaríem a baix amb una de les pistes d'edició, amb aquesta part d'aquí baix, afegiríem el vídeo i aquí, amb aquest requadre vermell, el que tindríem són diferents opcions que podem fer. Tallar el vídeo, afegir efectes, afegir transicions, afegir un títol, afegir text. Aquí ens permetria anar fent aquestes utilitats. Aquesta eina, Filmora, és molt intuïtiva, visualment força clara i ens ofereix moltíssimes opcions, amb moltíssims filtres, moltíssimes opcions de poder dividir la pantalla, afegir elements a sobre de la imatge, multitud d'opcions. Amb la seva versió gratuïta, si jo estic registrat, podré exportar el vídeo i, per tant, generar l'arxiu amb el vídeo editat, però, qüestió important a tenir en compte, és que m'afegeix aquesta marca d'aigua amb la seva publicitat. Allò que dèiem abans de uns són programes de pagament, uns altres són lliures o gratuïts. Bé, les opcions que et dona, és un programa que necessites llicència, però les versions que et dona, les utilitats que et dona en obert, són unes a canvi de què? A canvi de la seva publicitat, evidentment, amb aquesta marca d'aigua tan brutal, podríem dir, perquè, evidentment, per utilitzar aquest vídeo amb aquesta marca d'aigua, la veritat és que no és massa operatiu. Llavors, l'alternativa que plantegem, l'OpenShot. L'OpenShot és un editor de software lliure que anem a la seva pàgina web, ens el descarreguem al nostre ordinador, l'instal·lem lliurement i una vegada el tenim instal·lat, obrim el programa i tenim aquesta interfeix. No hi ha tantes opcions com a l'anterior, és molt més senzill, ens permet fer menys edicions i cal dir que, allò que us deia, a vegades les eines lliures no tenen un nivell de desenvolupament tan gran ni tan potent i, per tant, tenen certes limitacions. Aquí les transicions i els efectes que podem incorporar als nostres vídeos, amb una mica de confiança, m'atreviria a dir que són una mica cutres, no? Però sí que ens donaria l'opció de poder afegir un títol amb el nostre vídeo, poder fer un tall i eliminar un tros del vídeo si ens ha quedat malament, això ens ho permetria fer sense cap tipus de problema, afegir algunes transicions i treballar amb diferents pistes. Aquí, tan senzillament, clicant al botó verd que veiem aquí a la part de dalt, podríem des del nostre ordinador agafar el vídeo que volem editar, ens apareixeria aquí, d'aquí l'arrossegaríem a baix a una de les pistes i començaríem a fer l'edició. Aquí veiem que tenim un vídeo que és el que estem editant i aquí hem configurat un títol que l'hem arrossegat i l'hem afegit a la meitat
perquè hem fet un tall i aquí afegim el títol perquè canviem de capítol d'aquest vídeo, per exemple. I podríem anar fent aquesta mena d'edicions. A la dreta ens apareix, podem anar reproduint el vídeo per veure com ens està quedant aquesta reproducció del vídeo. I ja dic, no té moltes opcions d'edició. Això per una banda té les limitacions, però per l'altra també té la part bona de que com no té tantíssimes opcions, també és més fàcil de familiaritzar-se i aprendre el seu ús. Ja veureu que no té massa complicació i senzillament descarregant el link de la pàgina web, el software aquest a l'ordinador i instal·lar-lo, podria fer ús d'aquest vídeo sense cap tipus de problema. Una vegada jo tinc el vídeo editat, que hem vist a la part de dalt, amb aquest botó vermell que tenim en aquesta part d'aquí dalt, tenim l'opció d'exportar el vídeo, que llavors ens apareixeria en pantalla aquest menú amb el que, evidentment, he d'especificar el nom de l'arxiu, la carpeta on vull, del meu ordinador, on vull enregistrar, que quedi emmagatzemat aquest vídeo editat, i aquí tinc opcions de seleccionar diferents tipus d'arxiu que vull que em doni amb aquest vídeo editat, el perfil del vídeo... Bé, això, quan no sabem massa què volen dir aquestes opcions, el més recomanable potser és deixar les que venen per definició, les que ja m'apareixen, i jo simplement afegir un títol al vídeo, especificar en quina carpeta vull que m'ho guardi, i llavors després, el que veiem a l'altra imatge, el que tindria és el vídeo editat amb els elements que li he incorporat. Si són títols, si són transicions, el que sigui, és el que m'apareixeria al resultat final d'aquest vídeo, que, insisteixo, em quedaria enregistrat al meu ordinador. Aquesta seria l'eina d'edició de l'OpenShot. Recordo que simplement no cal ni registre ni cal cap tipus de llicència d'ús. Directament jo el que faria és descarregar i instal·lar aquesta eina al meu ordinador. Molt bé, amb aquestes últimes eines hem anat força ràpid per la limitació temporal. Amb aquesta, ara us posaré aquí al xat l'enllaç amb aquesta presentació, tot i que us la faran arribar igualment, però també us l'afegeixo. I ara, encara amb aquests minutets que ens queden, per si teniu algun dubte, alguna qüestió sobre alguna de les eines, si voleu que repeteixi ràpidament alguna de les coses que he estat explicant, que vulgueu, a través del xat m'ho podeu posar i llavors podríem ampliar alguna de les explicacions que he fet fins ara o algun comentari que vulgueu fer. La veritat és que la limitació temporal és una qüestió important a l'hora d'explicar, perquè amb algunes d'aquestes eines us volia també mostrar, compartint la pantalla, mostrar un directe, però per la qüestió del temps ja veig que no ha estat massa operatiu. Us poso aquí l'enllaç a la presentació. Us recordo, no cliqueu a sobre perquè perdreu l'accés a la plataforma. Us el podeu copiar i un segon, que estava veient aquí. A veure, estic aquí amb algunes preguntes sobre l'enllaç públic. Sí, amb l'enllaç públic, la pregunta referent a l'EduPuzzle, en l'enllaç públic no cal que els alumnes es registrin. Aquesta és una qüestió, el fet d'haver de fer registrar els alumnes a moltes plataformes és una qüestió a tenir en compte. Amb l'enllaç públic no cal que es registrin, simplement que únicament els servirà amb ells per veure si han encertat o no la pregunta. El professor no podrà fer un seguiment, no podrà utilitzar com una eina d'avaluació perquè no veurà si han encertat o no les seues respostes. Però sí que a l'estudiant li servirà. I com té l'opció del feedback, allà podem afegir una explicació sobre les preguntes. Aquesta és una opció que ens permet l'enllaç públic amb el cas de l'EduPuzzle, que és l'eina aquesta que ens permet incorporar preguntes
al vídeo. El tema dels formats de vídeo, les resolucions, és un altre gran tema, no? Que l'MP4 és el que ens surt per defecte. Si us fixeu aquí, és el que aquí a la pissarra ara, el que ens proporciona aquesta eina, l'OpenShot, ja ens surt amb MP4, potser és el més estàndard i per no liar-nos és el que utilitzaríem. Normalment, molt recomanable per el que ens surti per defecte. Llavors, després també, aquí amb aquesta pantalla d'aquí on us he presentat, també hi ha una altra eina que ara ens surt sombrejada, que és la Videmux, que és una eina, un software lliure que també ens serveix per fer conversions de formats de vídeo. És a dir, si jo tinc un vídeo amb un format que no el puc reproduir o dona problemes, amb aquesta eina em permet fer la conversió amb un altre tipus de format diferent, que potser llavors podria solucionar. Com millorar la qualitat de l'àudio? Bueno, aquest també és una altra qüestió, no? Amb els equips domèstics, l'optimització de la qualitat de l'àudio és una qüestió interessant. Podeu utilitzar algun micro extern que pugui donar micros que siguin una mica més de qualitat, això seria una opció bona. Però, clar, també l'espai on fem la gravació, si ressonen molt, si no, regular el volum del canal del micro també és molt recomanable. Aquestes petites qüestions sí que són interessants. Però, evidentment, amb els equips domèstics sempre tindrem una limitació. Algunes eines d'aquestes sí que tenen l'equivalent compatible per Mac. Les que són online, les que hem vist que es treballen en línia, per exemple, l'Screencast-O-Matic, l'Puzzle, com a treballen via web, no hi ha problema per sistemes operatius. Per les que són programari lliure i que s'han d'instal·lar al nostre ordinador, sí que hi ha, amb la pàgina web, si us fixeu, hi ha normalment l'equivalent per si és Windows o és Mac. En concret, no recordo amb quina, aquesta, per exemple, sí que veieu l'OBS Studio, que està per 3 sistemes operatius, bé sigui Windows, sigui Mac o sigui Linux. Per tant, normalment, amb aquests tipus d'eines acostumen a estar desenvolupades. No dic que estigui garantitzat que totes les eines siguin compatibles també per Mac, però la immensa majoria ja s'acostumen a fer per aquest sistema operatiu també. Programa per enregistrar converses o entrevistes. Jo potser recomanaria la que tenim ara en pantalla, l'OBS Studio, si són converses que es fan via web. És a dir, entenc que si estem utilitzant una plataforma de videoconferència, si jo a l'escena de l'OBS Studio li dic que vull enregistrar aquesta finestra del navegador on tinc la videoconferència, com a també em permet diferenciar el canal d'àudio, enregistrar el canal d'àudio del micro i el canal d'àudio de l'escriptori, aquí podria enregistrar aquesta conversa des de l'OBS Studio. No sé si m'he deixat alguna altra pregunta que s'hagi fet abans. Disculpeu-me perquè pel volum de preguntes amb el xat, no sé si alguna se m'ha quedat en l'aire. Bé, a la part de la meva presentació, aquí al final, també podeu veure el meu correu electrònic. Si algú li ha quedat algun dubte o alguna qüestió que em vulgui fer arribar a través del correu electrònic, sense cap tipus de problema, em podeu fer arribar la vostra consulta i el més ràpid possible intentaré ajudar-vos. Recordo que també us faran arribar l'enllaç a la presentació que hem utilitzat i també s'us compartirà l'enregistrament en vídeo d'aquesta sessió. Per tant, donar-vos moltes gràcies a tots per
per haver participat en aquest seminari en línia. 52-54 persones més o menys han compartit aquest espai. Un plaer per mi haver pogut compartir tota aquesta informació amb tots vosaltres. I bé, animeu-vos a que proveu aquestes eines, a que tingueu paciència al principi, us animeu a tocatejar, a provar. Totes aquestes eines requereixen una mica de temps al principi per familiaritzar-nos amb l'entorn, però que moltes vegades són eines molt útils i molt pràctiques, que podeu incorporar als processos d'ensenyament i aprenentatge, a les vostres classes. Són eines que us donaran moltes utilitats. Moltes gràcies a tots i fins una altra. Un plaer.